Atenció al llançament i al triple de Jabari. 5 segons. Ara sí que obliga el canvi, a veure si busquen a Metu, sí. La falta és clara. Era complicat, no ho ha aconseguit fer Okoye. Era molt difícil arribar a Metu, ell era Parra, per tant, molts centímetres. Atenció al triple de l'Apro, ara sí. Tri! Sota... 6 segons. Anteri Abrines. Difícil, però entra. Evans, Ferran Bassas a pista per part de l'Andorra. Amb la pilota l'Apro, l'Apro que llança de 3 i s'ha... Més 10 al Barça. Que ha tornat a agafar 4 punts més de distància. Un altre triple a l'Apro, Vítor, 3 triples. 45 en el marcador, guanya el Barça. Bé, l'Apro, Vítor, no. Sí. Va, bona cistella ara de Ferran Bassas. És la seva primera en joc i a l'altre cantó...